Papa, es pot saber què els hi has fet als meus pantalons? Si els vaig comprar foradats, descosits i descolorits, és perquè es porten així. Doncs ara t'ho arreglaré. Mira, com nous. T'agraden, nen? Tot té un límit, papa, i nosaltres ja l'hem superat. Si tu no penses marxar, ho faré jo. Va, vinga, busquem feina, no mola? D'acord, teniu raó. Adeu al meu lema, viu del pare fins que puguis viure dels fills. És hora de remengar-se, de buscar feina, una bona hipoteca i tirar endavant. Què? Ja heu trobat pis? Sí, un pis molt maco, al costat del club de polo. I com el penses pagar, el lloguer? Treballant. Treballant de què? De lo meu, sí o no, Google? I què és el teu? La música. Com es deia el teu conjunt? Pink Floyd? No, tieta, que ens dèiem els rots. Bon profit. Els rots són aquí. Ah! Què fas? Els truco? Esclar que sí. Sebastià Ribas? Ei, tio, sóc el Roger. Això no sortirà bé. Què us semblaria? Tornar a formar el grup. Vols dir que ens troben a faltar? Home, Jordi, ara és un gran moment, eh? Quan comencem els assajos. A la tarda, quan vulguis. Pels rots! Pels rots? Pels rots. I pel seu nou bateria. Quin nou bateria? Sílvia Puig de la Vella Casa. Per fi el Roger ha entès que ha de fer la seva vida i nosaltres la nostra. Ja està. Llogaré el meu pis. I viurem aquí tots dos. I serem tan feliços deixant-nos endur pels sentits nit i dia. Ja està tot arreglat. Ah, sí? Ja teniu on viure? Sí, molt a prop. La tia Margot ens ha llogat al seu pis. I en unes condicions collonudes. Deixa'ns al bar per actuar aquesta nit. Només seran 2 cançons. 3, 4. Cada mes pagant no m'hi veig fent cua. Quin èxit! Ricard! Google, sisplau, Google, t'ho demano de genolls. No aneu a viure a casa de la tieta Margarita. Serà per poc temps. En un any tindrem una casa al lloc més car i exclusiu del món. Bandarra! Malpare! Vine cap aquí de seguida. Passa cap a casa. Tu sabies que estava casat? Jo, què va? Sebastià! El que més em fots és que hauré d'escoltar el meu pare dient una vegada i una altra allò de... Ho veus? Ja t'ho vaig dir. Ho veus? Ja t'ho vaig dir.